L'anunci d'Itàlia d'immunitzar algunes de les seves illes per atreure el turisme ha despert les opinions dels partits balears. Tots coincideixen a demanar una altra vegada prioritat per a la nostra comunitat a l'hora de vacunar la població. I PP i el PI obrin també la porta a la compra de vacunes per part del govern autonòmic. Aquesta possibilitat de comprar vacunes per si s'obrigués, Balears ha d'estar a primera línia perquè, a diferència d'altres territoris, nosaltres necessitem estar vacunats abans del mes de juny per poder tenir una campanya turística. Tant Canàries com Balears, dues comunitats turístiques insulars, necessitem un tractament específic a dins la campanya de vacunació. I sobretot aconseguir que la vacunació llegui a temps com perquè vuelva a haver una temporada turística i se vuelva a recuperar l'economia. Sobretot dar un mensatge a la societat balear de que Ciudadanos va a defender sus intereses por encima de los intereses partidistas. Si volem sortir de la crisi, si volem tenir futur, com diu el lema de la carta que hem firmat, ho hem de fer tots junts. M'apareix interessant veure el que fa Itàlia. Si és una cosa que funciona, podem estudiar de plantejar-nos. Unes declaracions que han sentit i que han tingut lloc a l'acte organitzat per la Fundació de Josep Fortesa Rei, en què tots els partits polítics, excepte Vox, s'han conjurat per salvar les Balears de la crisi econòmica i social. Tots plegats han signat un document que, amb el títol Tots Junts, proposa la creació d'una comissió de feina en què la reactivació, la diversificació i l'ajuda a empreses, treballadors i autònoms són el pilar fonamental. Un text que també té el suport de patronals i sindicals, així com entitats de la societat civil com el Cercle d'Economia i la Cambra de Comerç. A l'acte hi ha participat la presidenta del govern, Francina Armengol. Ens uneix també la força, l'empenta, la decisió com a societat d'aquestes illes de treballar conjuntament per poder superar aquesta situació que, sens dubte, és la més difícil que hem viscut. Si naufraga un vaixell i anam amb un bot de rems i començam a discutir, jo no vull remar, tu sí, tu no, jo he d'anar cap aquí, jo he d'anar cap allà, hem de remar junts. Hem d'arribar a la costa i hem d'arribar a la costa que cadascú agafi el seu camí.